El Consell de Ministres ha donat llum verda a la tramitació de l'anomenada Llei Trans, que ha de garantir la igualtat de drets i oportunitats del col·lectiu. La principal novetat que incorpora és l'autodeterminació de gènere de les persones trans. Els majors de 16 anys podran canviar de gènere legalment sense necessitat d'un informe psicològic ni tractament hormonal. Des de l'associació LGTB Terrassa s'aplaudeix la mesura, però considera que la llei, en el seu conjunt, és insuficient. Nosaltres aquesta llei no ens la sentim nostra. És una llei que no recull la majoria de reivindicacions del col·lectiu trans. Sí que és veritat que hem aconseguit que s'eliminessin els testimonis, no? I s'eliminessin els informes mèdics i tota aquesta qüestió, és a dir, que no hi hagi terceres persones decidint per nosaltres. Per tant, això és avançar cap a l'autodeterminació, però dintre d'aquest avanç cap a l'autodeterminació es deixa fora una part molt gran del col·lectiu trans. Es deixa fora els menors de 14 anys, es deixa fora les persones migrants, que era una de les reivindicacions principals del col·lectiu trans, es deixa fora les persones no binàries. La llei estableix que les persones d'entre 14 i 16 anys necessiten el consentiment dels pares o tutors legals per canviar de gènere i els menors de 14 sí que hauran de portar una aprovació judicial. El text tampoc preveu incorporar legalment el gènere no binari ni tampoc empara les persones transmigrades. Un altre objecte de debat són els processos d'hormonació. I bueno, es cridaner que se'ns garanteixi la repercussió d'aquesta hormonació, que no diu en cap lloc com l'obtenim, no? És com que se suposa que passo per aquests procediments al mercat negre o algo. És evident que no és necessari, és a dir, que però al final tampoc se'ns està garantint per llei, la qual cosa és preocupant. Des d'alguns sectors feministes, però, es critica la facilitat amb què les persones es podran canviar de gènere i temen que homes puguin, per exemple, beneficiar-se d'algunes ajudes destinades a les dones o entrar en presons femenines.